Homes, sóc en Carles Montaner, que treballo aquí a Salut Global a la Universitat de Toronto des de fa 10 anys i abans d'això doncs, portava 10 segles a Catalunya. És potser la raó per la qual avui m'agradaria parlar del sistema canadenc de sanitat per tal de que potser poguéssim aprendre alguna cosa per casa nostra. M'agradaria començar amb uns agraïments al l'Eloi, l'Anaïs, l'Isabel i el Didac de la CUP per invitar-me generosament, en Francisco Armada, col·laborador del, ara que és ministre del Ministeri de Venezuela de Salut, per portar l'Isabel Iturri a aquestes jornades, i els meus col·laboradors d'aquí, la Maria Paez del Centre Bolivarià, Ritika Well, la Clara Juando, l'Ahmed Bayoumi del CERRICH, d'aquí del St. Michael's Hospital on estem avui, per ajudar-me a escriure els articles del llibre, els capítols, i també a l'Albert Espel, de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, per ser el primer que em va parlar i em va explicar el que era la CUP, i en Joan Manac de l'UPF per presentar-me a l'Eloi. I finalment la Carme Bonet, la meva mare, perquè si no jo no seria aquí, i perquè sense persones com ella de l'Assemblea Bolivariana no hi hauria transformació igualitària al nostre país. Bé, primer us diré una mica el que penso fer en aquests minuts. El sistema canadenc de sanitat, el Medicare, començaré per parlar del fet de que no té medicina privada amb afany de lucre. No? La història d'això, les coses positives, les negatives, algunes solucions i finalment intentaré dir el que podem aprendre a casa nostra d'aquesta experiència, amb totes les dificultats que tenen les generalitzacions històriques. Començarem amb uns fets, diguem-ne, que tenim que acceptar com a premisses, no?, de l'argument que vindrà després. Bàsicament que la medicina privada amb ànim de lucre és pitjor que la pública. I per què això? Bueno, sabem que tria pacients, es queda amb els que estan sans i rebutja els que estan malalts, que en diem d'això cherry picking. També es concentra molt en aspectes hostalers de l'assistència, no? Els llits, els hospitals siguin macos, però no tant en l'assistència, que té de fet la pitjor qualitat. Es gasta molts més diners que la pública en qüestions de publicitat i sobretot administratives, que veurem més endavant. Els diners que genera com a benefici no van a millorar l'assistència, sobretot van als inversors, i això és una qüestió de llei. Té pitjors resultats, que és una cosa que mostraré, i finalment crea més desigualtats de classe, que ja sabem que el capitalisme estructuralment la genera, però si a sobre tenim un sistema de medicina privada, o sigui, un negoci amb la mort i la vida de la gent, doncs encara es creen més desigualtats de classe. Una evidència, pel que acabo de dir, es troba en uns articles ara una mica clàssics, de fa 10 anys, del DBO, del Quebec, que va comparar hospitals amb afany de lucre amb els que no ho eren. I va trobar que els d'afany de lucre doncs, eren com un 20% més costosos, aspectes administratius, i a més hi havia una mortalitat més alta, 2%, en dos articles relacionats. Hi ha més evidències, sobretot el Himmelstein, Wuhan, els Estats Units, en fi, aquests són coneguts. Ara bé, considerant que la medicina privada, als Estats Units, un país tan poderós i influent, és molt generalitzada allà, i que el Canadà és un petit país, de fet, 10 vegades més petit en termes de població, com pot ser que hagi resistit aquesta pressió quan hi ha molts altres països que tenen sistemes mixtes, com és molts països europeus, oi? Intentem explicar això, no? Aquesta, jo diria que l'excepcionalisme aquí seria canadenc en lloc de estadounidens, d'Estats Units. I la meva explicació és la següent. Una és la popularitat d'aquest sistema que no permet que hi hagi medicina privada amb afany de lucre. Una popularitat guanyada a través de l'experiència
i sobretot fent-ne un marcador d'identitat nacional. És a dir, els canadencs es consideren canadencs en part perquè tenen aquest sistema. Això és molt interessant, crec, pel nostre cas, perquè a Catalunya quan es parla d'identitat nacional es parla només de qüestions culturals, però ningú pot viure només de Marià Manent o de Josep Vicenç Foix. Els països, qualsevol, és una combinació de fets culturals, polítics i econòmics. I aquests polítics i econòmics són necessaris per crear una forta identitat nacional. I en aquest sentit, Canadà, els canadencs es veuen canadencs perquè tenen aquest sistema. I això ha ajudat a mantenir-ho. Una altra característica és la inversió de l'Estat que ha fet per mantenir les millores del sistema al cap del temps. És a dir, no ho ha deixat diguem-ne que funcioni per si sol, però ha vist quines eren les queixes, per exemple, amb les llistes d'espera, i ha posat molts ingressos per tal que el públic vegi que l'Estat ha fet alguna cosa per millorar-ho. Reduir la llista d'espera, per exemple, per catarates o per una cirurgia del genoll. No? Un altre element que explica la seva popularitat i supervivència és que els metges estan contents, perquè se'ls paga molt bé, tenen autonomia i poden practicar la medicina amb un nivell de qualitat acceptable. No? Veurem que això és essencial, no? Tenir els metges contents. També hi ha una lluita constant d'organitzacions per defensar el sistema en contra de la lluita privada d'altre costat, que mai para. No? I finalment voldria mencionar que, malgrat els fets positius d'un sistema que majoritàriament amb les intervencions mèdiques rebutja la medicina privada amb afany de lucre, que el sistema canadenc té uns aspectes que són, de fet, no coberts pel sistema de sanitat pública. Són els fàrmacs, l'odontologia, l'oftalmologia i les llars d'avis, no? Aquí és on realment el sistema falla, és un 30% del pressupost. Però bé, mirem la història. Com es va aconseguir que hi hagués aquest sistema on la medicina hospitalària i la medicina de família fos pública i no fos privada amb afany de lucre, i que l'afany de lucre sigui il·legal? Va començar sobretot amb el Tommy Douglas, de fet, el canadenc més popular de la història del país, que és ben curiós, perquè un país que en tantes altres aspectes és neoliberal, que es coneixen la persona més important de la seva història, el Tommy Douglas, que s'autodefinia com a socialista, mostra moltes contradiccions. Ell, de forma molt astuta, va aconseguir aquest sistema s'implantés a Saskatchewan al principi dels 60, amb una vaga de metges. Va portar metges de fora per suplir els canadencs que no volien, que estaven en vaga. Molt semblant al que va passar a Venezuela, en Barrio Adentro, al principi, oi? Amb els cubans. I al final els metges van guanyar concessions, però es van incorporar dins del sistema, que és l'aspecte essencial. No? Es van convertir, de fet, en petits burgesos, o si vols, petits empresaris o treballadors independents que tenen un sol pagador, que és l'Estat. En aquest sentit, ja el sistema públic els va incorporar tots ells. És una gran victòria política i històrica de la qual encara ens beneficiem. Un altre element, després, per generalitzar el sistema a nivell del federal, va ser, curiosament, l'activitat dels recercadors, moltes vegades més preocupats per publicar en revistes estrangeres, avui dia, que no pas en servir les necessitats del país. En aquell temps van mostrar que els sistemes privats no cobrien a la majoria de la població, que es deixava molta gent sense assegurança, que la gent que tenia menys diners es gastava molt més proporcionalment en salut que els que tenien diners, que els que tenien diners usaven el sistema més però ho necessitaven menys, que els que no tenien diners usaven més el sistema quan hi anaven quan estaven ja molt malalts, i que els rics, en fi, usaven el sistema quan en realitat no ho necessitaven. Tots aquests coneixements van venir d'un cos de recercadors interessats en l'aspecte ètic del sistema de sanitat canadenc, que va ser molt útil. Jo crec que això és una bona lliçó avui dia
per al nostre país, de fet. Però no, no parlaré d'això avui. Continuaré amb la història d'aquest sistema. Es va generalitzar pel Partit Liberal a tot el Canadà per la seva popularitat, que venia de Saskatchewan, amb un document de 8 pàgines. O sigui, quan hi ha voluntat política les coses no són tan difícils. I es va deixar els metges a cada província negociessin la seva retribució amb l'Estat. Un altre punt essencial del sistema canadenc és el que va passar el 83. Els metges, entre els 60 i els 80, a vegades se les arreglaven per sobrecàrrega dels pacients, no? Els hi cobraven, feien una mica de medicina privada, per dir-ho així. I la Monique Bégin, curiosament que amb alguns catalans érem nosaltres a la comissió de determinants socials de l'OMS de fa uns anys, va ser la que se'n va encarregar de parar això. Que va fer, va dir que no es podia carregar més en el pacient del que el govern federal deia. És a dir, si hi havia una compensació al metge per unes catarates, això és el que hauria de pagar i no podia cobrar més en el pacient. No es podia generar altre tipus de despeses que fos a sobre del que el sistema federal determinava. I això per la majoria de les intervencions. Això efectivament va eliminar i va fer il·legal la medicina privada al Canadà. Va ser un gran canvi i una derrota pels metges que volien un sistema de medicina privada i això perdura, de fet, fins avui dia. També va establir 5 principis del sistema canadenc. Administració pública, els que ells diuen comprensiva, o sigui que la cobertura de tipus d'intervenció mèdica és molt, molt gran, ja he dit, els dentistes, els oftalmòlegs no s'hi inclouen, però hi ha una gran cobertura d'intervencions essencials. Que fos universal per tots els canadencs, aquí també hi ha alguns problemes amb els immigrants, amb els estudiants que venen aquí, ho veurem més endavant, que es pugui tenir accés o, vull dir, a aquest dret tot arreu del Canadà i finalment que hi hagués accés real a la sanitat, no? Que també hi ha alguns problemes d'inequitats geogràfiques i també entre immigrants nous, dels quals mencionaré abans. Però bé, bàsicament aquests són els principis que s'han cobert. El rol del govern, així, és el següent. En les 10 províncies i 3 territoris del Canadà, és el segon país més gran del món, encara que només tingui 33 milions d'habitants, el govern federal transfereix els fons a les províncies i territoris i s'assegura que la implementació del Medicare, del sistema de sanitat, segueixi les 5 característiques que he descrit anteriorment. Evidentment, als Estats Units això se'n diu burocràcia. En fi, això no és veritat. Diguem-ne, el percentatge de la despesa sanitària que va a l'administració al Canadà és menys del 10%, normalment, i als Estats Units és a prop del 30%. A més, per exemple, comparem una asseguradora a Massachusetts, que és Blue Cross, una sola asseguradora que cobreix 3 milions de persones, té més despeses administratives que tot el govern canadenc, que són, crec que, 30 milions de persones. Aleshores, aquesta crítica no és vàlida. Què fa el Canadà? Com hem vist, no és perfecte ni molt menys, perquè hi ha els fàrmacs fora de l'hospital que la gent se'ls ha de pagar, que és el major fons, crec, d'inequitats, i també els oftalmòlegs, els dentistes, el que fa que la cobertura total sigui només del 70%, però, i aquest és l'aspecte més interessant, pel que fa a l'activitat mèdica, els metges o són funcionaris, treballen per l'Estat, amb fons de l'Estat que venen dels impostos, o són treballadors contractats per l'Estat, segons un model petit burgès, però amb un sol pagador que és l'Estat, que és aquí, ho he posat en vermell, que no té afany de lucre, o sigui, que no és privat. Tot i que els metges siguin contractadors independents amb l'Estat, no poden carregar més del que l'Estat els diu per visita mèdica, per intervenció. I aquesta és la raó per la qual la medicina privada amb afany de lucre està controlada en el país, perquè això cobreix la gran majoria dels metges, sobretot els metges de família. Com s'arriba a aquest sistema? Com funciona? Doncs per afavorir aquesta medicina de família el que fa és donar més pes a la medicina de família, com he dit,
que no és privada i que no té afany de lucre, i es desfavoreix la tecnologia. Exemples. Aquestes dades de fa 3 anys de l'OECD, el Club dels Països Rics, el tercer país aquí a l'esquerra que té més metges de família, o general practitioners, és Canadà. O sigui, hi ha una inversió forta en medicina de família. Com es reflecteix això en els resultats? Doncs que la gent no utilitza tant els hospitals. Aquí ho veiem a la dreta, el quart país que utilitza menys els serveis hospitalaris, també de l'OECD al mateix temps, fa uns 3 anys, el 2011, és Canadà. Un altre exemple. Es diu que quan hi ha un sistema públic, com el canadenc, la gent utilitza el sistema sense que ho necessiti perquè no ha de pagar. Mentida. Canadà està per sota de la mitja, aquí per sota de la barra vermella de l'OECD, entre els països que utilitzen menys els serveis sanitaris. I això també és de l'any 2011. Respecte a la tecnologia, que és el que he dit abans, Canadà no aposta per una tecnologia molt alta, a menys que sigui necessària. A l'esquerra i a la dreta veiem les unitats de ressonància magnètica i a la dreta veiem els escàners. A les dues llistes, també dels països rics, Canadà està per sota de la mitja, que és la barra vermella. És a dir, utilitzen menys que altres països d'aquesta tecnologia més cara, o menys ho era tradicionalment, també dades de fa 3 anys. Aquest model dona bastant bons resultats, sobretot quan ho comparem amb països on la medicina que predomina és la privada amb afany de lucre, oi? Aquí veurem alguns resultats. Asma, també de fa uns pocs anys, recordo cap al 2010. Canadà és el segon país amb menys emissions per asma hospitalària. Això vol dir que l'asma està controlat a nivell d'assistència primària de família. Tornem a les dades comparatives de tipus administratiu, aquí en el famós New England Journal of Medicine, oi? El 2003 ja, i això no ha canviat gaire, els costos administratius del Canadà, aquí en verd a la dreta, són quasi 4 vegades menys que els dels Estats Units, que estan vermell. Una gran diferència. I amb millors resultats, oi? També, les necessitats sanitàries no cobertes per raons de pressupost a Canadà són comparables amb els millors països europeus, com podrien ser Suècia, França o Holanda, oi? I això sobretot, aquí es veu la barra groga del 18% de la gent que té menys ingressos, que diu que té necessitats sanitàries no cobertes, és sobretot degut als fàrmacs, que com he dit, se'ls han de pagar quan les persones no estan dins d'un hospital. El nivell de salut percebuda és dels millors del món, aquí el número es veu en aquesta llista de l'OECD del 2011, i l'esperança de vida del Canadà ara està entre les 10 millors del món, considerant els països grans, és a dir, no posaríem Sant Marino o el Vaticà, però entre les llistes dels països grans és el número 9, crec, i està per davant d'Espanya, per cert, que era un país tradicional que tenia una expectativa de vida alta. I tot això en un context en el qual altres aspectes de la vida social són molt liberals, és a dir, que van amb la direcció contrària. No és com Suècia, que té un estat de benestar i un mercat laboral més o menys protegit, o Dinamarca. Aquí potser només tenim el sistema de salut, la resta de la vida social és molt liberal, un mercat laboral dur en el qual hi ha una gran proporció de precarietat, com nosaltres hem trobat als nostres estudis. Malgrat aquest èxit relatiu d'aquest sistema en el qual les intervencions mèdiques, la gran majoria d'elles, són públiques i no hi ha cap lloc per la medicina privada, veieu la propaganda que se'ns fa contínuament del nostre amic del sud, entre altres.
el qual es descriu la medicina canadenca com medicina socialista, com si això fos una cosa per fer por, i que mata la gent i a sobre mata la gent i la gent ha de pagar perquè el matin. No? Aquesta és una imatge comuna. Us en recordareu del Reagan, que ja feia propaganda en els seus dies en aquest sentit. Però molts dels mites sobre el sistema sanitari canadenc no són certs. Per exemple, que els metges cobren poc. Aquest estudi que es va fer fa uns anys, comparativament a l'OECD, va trobar que Canadà era el cinquè país en els que es pagaven més bé els metges, no? Després d'Holanda, Estats Units i Àustria, Luxemburg. És a dir, no és cert que els metges cobrin menys al Canadà que a altres països, tot i que la medicina privada és il·legal. També un altre mite és que els canadencs no tenen accés a serveis de salut mental. Aquí a la dreta veieu en vermell que a Canadà més de la meitat de les persones amb trastorns mentals greus han tingut accés a servei de salut. La raó és perquè les persones amb problemes de salut mental tenen accés o no són molt complicades. Però bé, no entrarem en això. En tot cas, veiem que als Estats Units només és un terç. És la columna aquí de la dreta. Un altre exemple, això era del Health Affairs del 2003. Una altra idea que es repeteix molt és que d'alguna manera els ciutadans canadencs fugen del país per veure metges que els atén, perquè la medicina americana els atengui. Però això no és cert. Hi ha hagut bastants estudis, un d'ells aquí en vermell, que he recalcat, de 18.000 canadencs, només 90 havien estat atesos als Estats Units en un any, i d'aquests 90 només 20 ho havien fet de voluntat pròpia, és a dir, els altres 70 s'havien trobat malalts als Estats Units i no tenien oportunitat de moure's. Un altre mite, dic, sobre el sistema canadenc és que els metges canadencs fugen en massa als Estats Units perquè allà cobren molt més i les condicions són millors. De fet, això no és cert. Com veieu, no n'hi ha masses que se'n vagin per any i la tendència ha estat a poc a poc en reduir el nombre de metges canadencs que se'n van als Estats Units. Fins i tot el 2004 ja n'hi havia més que tornaven. Per què és això? Clar, l'establir un sistema més privat als Estats Units, amb els HMOs, on els metges estan sobrecarregats de feina administrativa, doncs si la diferència econòmica és mínima, la qualitat de vida en un sistema canadenc és molt més gran. Tot i que poguessin fins i tot com a mitja cobrar més als Estats Units, crec. Aquesta seria una interpretació. Això té importància en el sentit d'entendre que el comportament dels metges està determinat per la seva classe social i pels seus interessos de classe. Tot sovint, a les discussions que veig al nostre país, diuen no podem negociar amb els metges perquè els metges són de sindicat de classe. Però bueno, clar, quina classe? No? Això és un pensament weberià, neo-weberià diria jo. És un error. És molt més profund la idea marxista amb la qual classe social i ocupació no té res a veure. Els metges poden pertànyer a moltes classes. És diferent negociar amb metges que són funcionaris, com a Madrid, amb l'exitosa Marea Blanca, o a Catalunya on hi ha de moltes classes socials diferents, des de metges que són, de fet, empresaris, com el Pedrosa i tots els que tenen poder, el Boi, etc., no? Que representen més una classe social de propietària, i altres que són, de fet, treballadors per l'Estat. O sigui, no es poden posar tots en el mateix sac, oi? I negociar amb ells de la mateixa manera. Aquest és un element que crec que seria important recordar i analitzar, que ocupació i classe social no és el mateix, i això s'ha d'incorporar en la negociació amb els metges, en concret. Hi ha problemes greus, malauradament, en el sistema canadenc. Jo no intento fer aquí una propaganda, ni molt menys. Un dels problemes, sobretot, és la manca de cobertura farmacèutica dels serveis dentals, d'oftalmologia, sobretot la rehabilitació, la cura de la gent gran, que no està coberta pel
cases d'avis, vull dir, o llars d'avis, no està coberta per l'Estat. També encara hi ha problemes de llista d'espera, hi ha llocs on manquen els metges, els interessos privats contínuament estan agredint o proporcionant informació perquè la gent canvi la seva actitud. Els treballadors temporals, els estudiants, moltes vegades no tenen accés al sistema o se'ls fa esperar massa, igual que els nous immigrants. I sobretot que els indígenes, els First Nations, tenen una atenció pitjor i sobretot uns indicadors de salut molt pitjors que la majoria de la població canadenca, que és un gran problema que té el país. Jo diria un problema possiblement pitjor que altres països, com pitjor que Estats Units i que Nova Zelanda, per parlar de països similars de tipus liberal. Quines solucions s'han proposat per això? Bé, recordem que una que ve una mica del meu tipus de recerca són els anomenats determinants socials. És a dir, la població que està més malalta i que és, una, per dir-ho així, una càrrega econòmica al sistema més gran, evidentment els seus problemes no són d'accés als sistemes de salut, són problemes socials de treball, educació, lloc on es viu, el que anomenem determinants socials. Aleshores, el que s'ha de fer és reduir les desigualtats d'ingressos i millorar les condicions de treball i d'educació per a la majoria d'aquesta població de classe treballadora. Aquesta és la solució, no és una solució, diguem-ne, mèdica, el que es pugui atacar només amb un sistema sanitari. Clar, això passa dins de la perspectiva socialdemocràtica de partits com la DNP per augmentar els impostos a la gent més rica del país i altres mesures d'aquest tipus. Aquesta seria una solució que crec que no, és molt de fons en salut en general. És a dir, els factors no sanitaris, al fons, sempre són més importants que els sanitaris per predir la qualitat de vida i la expectativa de vida d'un país, com a última generalització. Un altre és copiar alguns països europeus i expandir el Medicare. És a dir, he repetit diverses vegades que el Medicare no té prou serveis, tot i que té alguns molt importants que protegeix del sistema privat completament, que és la gran victòria de la classe treballadora canadenca, és que hi hagi una proporció de serveis coberts per l'Estat més alta. I aquí posaria les idees del PharmaCare, on l'Estat podria negociar amb les companyies farmacèutiques uns preus reduïts si fos l'únic comprador per la majoria de la població, i també, clar, incloure més serveis de dentista, d'oftalmologia, de necessitats de la gent gran, dels que hi ha ara. Això es podria fer i és una cosa que la població necessita per completar la feina del Medicare. No? Hi ha solucions més tècniques, menys generals i potser no tan estructurals com les dues que acabo de mencionar, però que mereix la pena nomenar, que és canviar el sistema d'atenció primària. Sembla que integració d'especialistes amb metges d'atenció primària, per exemple amb salut mental, ha donat bons resultats. Millors que tenir el sistema separat d'especialistes i metges d'atenció primària. També millores tècniques com els electronic records, no? Que són disponibles per tothom i tots els metges poden tenir informació del que li passa a un pacient un cop s'ha fet digitalitzar la informació sobre el pacient. I també el que se'n diuen checklists per als errors, en fi, que són millories tècniques de tipus menor. I una altra que m'agradaria mencionar, que és l'eliminació i regulació més estricta de qualsevol tipus d'indústria d'assegurances, com la que existeix en qüestions de fàrmacs, sobretot. No? Jo crec que aquesta és important. També, no se'n parla prou. En resum, el sistema canadenc, què té? Doncs és un pagador únic, que és l'Estat, i que és molt eficient administrativament. Recordem, per cada dòlar, als Estats Units el 30% se'n va despeses administratives, mentre a Canadà és com un 2%, i que el finançament ve dels impostos i és progressiu. És a dir, no és un sistema basat en el mercat. La vida no és un negoci. Es distribueixen els recursos d'acord a la necessitat, no amb la capacitat de pagar. I clar, això té un efecte psicològic
diguem-ne, de cohesió social molt important. Jo he estat en una, aquest hospital atès, i abans de mi hi havia una immigrant xinesa, una senyora molt gran, que no tenia diners, no sabia parlar anglès i ni tan sols tenia els papers d'immigració i va passar davant meu. Això és un missatge molt clar de que la vida de les persones té un valor independentment dels diners que tenen. I un cop la població entén que això és la ideologia de l'Estat, és difícil o s'ha de fer molt esforç per convèncer que desmantelli aquest sistema. No? És a dir, aquest és un element positiu que no solament afecta la salut, sinó en general a la població d'altra manera, no? En el sentit de cohesió social i d'ideologia. I com dic, aquests tipus d'elements de política econòmica són importants per crear país, i que no es pot només crear país parlant del cinto de Verdaguer i de Montserrat, sinó d'estructures igualitàries. No és que n'hi hagi masses a Canadà, però el que vull dir és que aquest seria un exemple, oi? Després m'agradaria parlar només del Tommy Douglas, que ja de forma molt brillant va veure que s'hauria de continuar la lluita de classes per defensar el Medicare i que això depenia de la capacitat de lluita de la població. Aleshores, què en podem aprendre a Catalunya d'això? Per tal que la medicina privada amb afany de lucre no se'ns mengi el nostre sistema. És molt més difícil perquè ja la tenim aquí, com va dir moltes vegades el Boi des d'abans del Franco, oi? Bé, jo crec que s'ha de tenir capacitat de negociar amb diferents classes socials, d'entrada, és a dir, tenir-los contents d'alguna manera. Com he dit, la popularitat de les classes treballadores i mitges de Medicare és essencial i això està lligat al sentiment d'identitat nacional i es defensa. També s'ha de poder invertir en el sistema contínuament, per tal que la qualitat doni satisfacció a les classes treballadores i mitges, que són els usuaris. I tercer, remarcar que els treballadors de la salut se'ls ha de tractar bé. En fi, tenen els seus propis interessos, a vegades són de classes, a vegades són treballadors professionals molt ben pagats pels treballadors, ara es poden ser interessos petits burgesos. En cada classe social diferent hi ha una estratègia que hauria de conduir a integrar-los en un sistema únic, de pagador únic, en el qual el finançament ve dels impostos. A mi, francament, tal com estan les coses en el món, que els metges canadencs siguin petits burgesos no m'importa gens. El que m'importa és que estiguin dins del sistema i que, bé, que estan molt ben pagats, doncs bé, mentre estiguin dins del sistema i afavoreixen un sistema públic de pagador únic sense medicina privada i sense capacitat de lucre, ja m'està bé. I m'agradaria acabar aquí, després de la meva petita intervenció, es podria fer molt més d'això, però no us vull abrumar amb el petit cas Canadà, de fet, un petit país amb 200 anys de vida, que amb un poema del nostre geni surrealista i anarquista, el Joan Salvat Papasseit, que parla de l'enyor. L'enyor és un sentiment amb el qual els immigrants ens podem identificar molt. Al cap del temps, els amics i els companys van desapareixent i com un cavall corrent a la fosca, i al final un té el risc d'oblidar-se del país. Però això és tan important veure com les noves generacions són més democràtiques i estan millor preparades que la nostra. Jo diria sobretot molt més democràtiques, com el cas del David Fernández, l'Isabel, el Quim i altres, molts altres que sé que existeixen o que conec menys. I aquest missatge voldria que fos optimista, en el sentit que acabaria amb un poema d'en Pere Colomines, un anarquista que va fundar el Institut d'Estudis Catalans i que, per cert, era el tutor legal de la meva àvia. I bàsicament el que vull dir és que gaudiu de Catalunya mentre la feu més igualitària, democràtica i socialista i anarquista, i que
gent com el Boi de CiU, el Coto del PP, el Canyes dels Ciutadans i malauradament gent de països, de partits que es diuen d'esquerres, que pensen que Catalunya no tindrà un sistema de sanitat sense privat, sense afany de lucre, no coneixen el nostre poble. I aquest és el meu missatge, i visca Catalunya, els països catalans, i adéu-siau.